Benvinguts i benvolgudes. Enguany celebrem la 6a edició del concurs de microrelats de la Cal. Aquest certamen literari vol contribuir al foment de l'ús de la llengua catalana a través de l'elaboració de relats breus que promoguin una reflexió al voltant d'algun dels motius del lema de la Cal: llengua, cultura i llibertat. Aquest 2021 celebrem el 25 aniversari de la Cal i també del Correllengua. Al llarg dels anys, a la Cal hem anat incorporant nous projectes que ens han permès refermar el nostre compromís de continuar treballant a favor de la llengua, entre ells un concurs de microrelats. En primer lloc, vull agrair la col·laboració i participació de l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès en les diverses convocatòries del concurs. És un plaer poder compartir any rere any aquest projecte amb vosaltres. També m'agradaria donar les gràcies a totes les persones que han participat en el concurs de microrelats d'enguany. Aquest projecte té sentit a partir de que vosaltres en sou els protagonistes. No vull oblidar el nostre agraïment al jurat per la seva dedicació i la seva tasca a l'hora de llegir i escoltar els treballs presentats i seleccionar-ne els guanyadors. Gràcies també a l'Òmnium de Sants Montjuïc per la publicació dels relats participants en el concurs en format de llibret. Les diferents edicions que han vist la llum recullen experiències de vida de moltes persones interessades en la millora de l'ús del català. I per últim, també vull fer un agraïment sincer a l'Escola d'Art La Nau, que ha cedit les il·lustracions dels seus alumnes per vestir imatges del nostre projecte. Novament aquest any, la cloenda del concurs es planteja diferent, atesa la complexitat de la situació actual a causa de la pandèmia de la Covid-19. Tornem a fer l'acte de cloenda en format virtual, a través d'aquest audiovisual. Esperem que l'any vinent puguem tornar a fer la cloenda presencial en el sopar de lletres. Per acabar, us vull recordar els diferents projectes de la Cal que estem tirant endavant. El Correllengua només de 100 actes arreu del país, on es visualitza d'una manera participativa i reivindicativa la fortalesa de la llengua. Els Premis Nacionals Joan Coromines, que ja anem per la 9a edició, i que se celebraran el pròxim mes de novembre a la localitat d'Alella. Els premis és un reconeixement a persones i institucions que treballen i destaquen pel seu compromís per la cultura i la llengua catalana. Després també els projectes Xerrem Junts, destinats a aprendre l'oralitat en la llengua catalana i en els seus diferents nivells, en un espai de cohesió social, sobretot a persones nouvingudes. El projecte Garbells de Llengua, destinat a catalanoparlants que volen adquirir una millor riquesa lingüística de la llengua catalana. No podem oblidar també que ja fa com 6 anys que l'estem fent, el Xerrem d'Arreu, per les zones de Sants Ràdio, amb persones procedents d'altres indrets que expliquen la seva experiència vital a l'hora d'integrar-se a la societat catalana. I per últim, convidar-vos a estendre la campanya Parla Català, una campanya per fer front a l'emergència lingüística que patim, una campanya a través de les xarxes socials que incideix en l'ús social de la nostra llengua. Benvolgudes, benvolguts, des de Cinera, Arenys de Mar, l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès, felicitem el 25è aniversari de la Cal, la coordinadora d'associacions per la llengua catalana, i celebrem tota la feina feta durant aquest temps i desitgem que persevereu en la important tasca que esteu duent a terme. Així mateix, agraïm de nou la col·laboració en aquesta 6a edició del concurs de microrelats d'enguany 2021.
S'hi ha pogut participar mitjançant una de les dues categories següents, la categoria oberta, escrita, i també la categoria xerrem, oral. En l'edició d'enguany s'han rebut en total 71 candidatures, 46 dones i 25 homes. D'aquests relats, 61 pertanyen a la categoria oberta, escrita, i 10 a la categoria xerrem, oral. En aquesta edició del concurs, el jurat ha estat compost per Jordi Esteban, en representació de la CAL, Carme Villar, també en representació de la CAL, Mercè Ubach, en representació de l'Escola d'Escriptura, professora, Olga Jornet, escriptora i professora també de l'Escola d'Escriptura, i Jordi Muñoz, qui us parla, codirector de l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès. El lema de la categoria oberta d'enguany ha estat llengua i resiliència. I la procedència dels relats d'aquesta categoria oberta, pel que fa a la participació, ha estat principalment del Principat, concretament d'aquestes comarques: Alt Penedès, Bages, Baix Ebre, Baix Empordà, Baix Llobregat, Barcelonès, el Lluçanès, Garraf, Gironès, la Garrotxa, Maresme, Osona, Pallars Jussà, Solsonès, Tarragonès, Urgell, Vallès Occidental i Vallès Oriental. A més, també hi ha hagut dues participacions d'altres punts del domini lingüístic català, les Illes Balears i l'Alguer. Igualment, aquest any també han arribat relats de Lugo i de Marburg, Alemanya. I com que estem a Cinera, Arenys de Mar, què millor que cloure en aquesta 25a celebració de la CAL, de l'aniversari de la Coordinadora d'Associacions per la Llengua Catalana i la 6a edició del concurs de microrelats d'enguany 2021, que amb uns versos de Salvador Espriu, Cementiri de Cinera. Quina petita pàtria encercla el cementiri. Aquesta mar, Cinera, turons de pins i vinya, pols de rial. No estimo res més excepte l'ombra viatgera d'un núvol, el lent record dels dies que són passats per sempre. Enhorabona, 25 anys de la CAL. Semblava difícil, però ha estat possible. Enmig del desert forçós que hem tingut de renúncia a proximitats personals i físiques, causada per la pandèmia, han emergit propostes de relat plenes d'humanitat i d'estil en aquesta categoria xerrem pròpia dels grups de conversa. Enhorabona a totes les persones que hi heu contribuït i moltes gràcies per l'esforç que hi heu posat. Enhorabona especialment a guies i xerraires de la Biblioteca Vapor Badia de Sabadell, a l'Escola Josep Ventalló de Terrassa, al Casal Català de Tolosa de Llenguadoc i al Casal Català de la Plata. Com veieu, enguany la participació ha estat també internacional. I això ha estat perquè la pandèmia ens ha portat a reinventar-nos, com ha fet tothom. Ara els grups virtuals no són res estrany i han vingut per quedar-se. A més de les trobades presencials que fem en barris i pobles, podem oferir sales de conversa en català i telemàtiques a aquelles persones que no poden desplaçar-se per algun motiu i a la gent que viu allunyada de les nostres terres. Aquesta edició es fa en el marc del 25è aniversari de la CAL. Són 25 anys de treball cooperatiu i voluntari per la llengua catalana, la cultura i el país. És una celebració que ens proposa aturar-nos en un moment en el camí per mirar enrere, veure d'on veníem, calibrar d'on som i tornar tot seguit a caminar per assolir els objectius que ens hem proposat. El lema d'aquests microrelats de la categoria Xerrem ha estat, doncs, aquest any el número 25, el del quart de segle, el dels 25 anys de la CAL. Com ha estat també des del començament, enguany també gaudirem de la cooperació
de l'Òmnium Cultural de Sants Montjuïc, que ens prepara l'edició d'un nou llibre, Microrelats, grans històries, que plegarà tots els relats guanyadors de la categoria oberta i la categoria xerrem d'aquestes 6 edicions que portem del concurs de microrelats. La vida del grup xerrem, com sabeu, consisteix a dir-nos a nosaltres mateixos en català, tot compartint humanitat. I ho fem intercanviant-nos històries i experiències. El concurs de microrelats n'és la culminació. És aquell moment d'obrir la finestra i mostrar a l'exterior tot allò que fem a dins. Que per molts anys puguem obrir aquesta magnífica finestra de comunicació en català. Moltes gràcies. Moltes gràcies per aquest premi. Passo a llegir-vos el meu relat, que es titula Com el seu pare. Diu així. A casa teva xerra com vulguis, però a l'escola se xerra l'espanyol. En Tomeu xiu-xiueja davant del mirall de casa allò que li ha dit el seu mestre pel matí a cau d'orella, provant d'imitar aquell aire amenaçador de don Gregorio quan s'enfada. Com a bon fill de republicà en plena postguerra, en Tomeu sap molt bé que el mallorquí que parlaven abans de casa, a l'escola i al carrer ha esdevingut una mena de fugitiu perseguit, si fa o no fa, com el seu pare. El mirall li torna una imatge de nen esquifit, ben poca cosa a simple vista. Però quan s'acosta fins a pocs centímetres del vidre, per aquell forat minúscul on la llum no s'hi reflexa, se li encén una espurna a la mirada. En veu baixa, passa revista als esdeveniments del dia fent servir la llengua prohibida, la que s'amaga i sobreviu en aquell racó de la casa, si fa no fa, com el seu pare. Travessant l'espill, li arriben expressions de consol, però també d'aprenentatge enriquidor. Les paraules que s'alliberen van teixint el llaç que els uneix. Com cada vespre, besa suaument al mirall i s'acomiada amb la mateixa pregunta. Quan podràs sortir? I es fica al llit, sense resposta. Si fa no fa, com el seu pare. Gràcies. Arròs i sorra. Ja em torna. Recoll de mal de cap. I l'ofec. Sobretot l'ofec. Massa restriccions i poc aire pur, Hannah. Em dic. I havia de ser just ara, amb el somni de ser columnista d'opinió a tocar. L'afició per les lletres em venia de petita. Bé, més que afició, obsessió. Era veure les lletres magnètiques del mama i papa a la nevera i córrer a formar paraules impossibles com una boja. Rellegeixo el títol absurd que m'ha manat el redactor i haig de trucar corrents al 061 mentre intento recordar els darrers contactes estrets. Sense adonar-me'n, els dits, com de petita, el reescriuen. Em torna el pols i l'ofec s'atura.
de sobte. Ho entenc tot. Vinga, tu pots. Refer. No paris. Tururut, nan. No paris. Neden, nin, broc. No paris. Caca, bebe. Mene, mani, lina. Corp. A punt estic de sucumbir a la taquicàrdia. Començo ja a defallir quan arribo al mot 121è. I alguna cosa es trenca dins meu. Una pau immensa s'apodera de mi i m'adormo damunt el teclat. Feliç. Després d'aquest grapat d'anys, acabo de descobrir que patia, més ben dit, aibofòbia? Aibofòbia? Sí. Li dono 1000 gràcies al meu cap i em faig una autodedicatòria. T'estimo. Anna. Flannery. L'addicció el sostingué per primera vegada per buscar resiliència. Desconeixia el seu significat, com també el d'una immensa majoria de paraules. En obrir-lo, però, un camp irisat amb milers de poncelles planes, agudes i esdrúixoles, es desplegà olorosament davant seu. Al principi, el Nari i ella es freqüentaven de tant en tant, a deshora. Una fantasia de primavera que gradualment es convertí en idil·li. Malgrat aquella admiració mútua, l'addicció desaprovava la intensa vida social del Nari i avorria els esporàdics, fanàtics i fatxendes que s'apoderaven dels mots cercats dins de les seves entranyes. Compartir-lo l'enervava i l'engelosia de tal manera que es passava els dies moixa i deixava de consultar-lo. Aleshores, ell se la mirava de reüll, enyorant la seva gràcia de dir, el tacte dels seus dits esvelts, interpel·lant-la. Fins que un vespre, persuadida per la urgència de tornar-lo a fullejar, li acaricià suaument el llom. El Nari, frisós per seduir-la, exhibí totes les seves lletres esbadellades amb múltiples definicions. Llavors, àvida de vocabulari, l'addicció sucumbí i es passejà a pleret entre les sonoritats i les pronúncies d'aquell jardí tan florit, sense rumb fix. Por d'infantesa. Encara me'n recordo de la por que em feia un passadís de la casa de pisos on vivia de petita a Tolosa de Llenguadoc. L'edifici era ubicat al número 25 d'una avinguda. Aquest passadís es trobava a la dreta del replà del nostre pis. Era llarg, sense finestres ni cel obert, i conduïa al vàter comú. No cal dir que era tan vetust com el conjunt de l'edifici. Emparades per una foscor contínua, les aranyes teixien les seves teles entre les biguetes de fusta del sostre. El terra també era de fusta. Unes planxes clivellades, corcades, desconjuntades, que gemegaven quan s'hi caminava. Des dels 4 anys, la meva mare m'obligava a anar al vàter com els grans. Quan començava a bosquejar, me n'anava al vàter amb una espelma, tremolant de fàstic pensant en les telaranyes. Quan dic que aquest passadís no tenia finestres, no és exacte. Tenia una finestra que era la de l'habitació sense llum d'un pis tocant el nostre. Un 25 de desembre, sempre me'n recordaré, es va morir la nostra veïna. Jo no entenia com un es podia morir sense haver estat molt de temps malalt. Sense dir mot, el seu marit va arreglar la cambra sense llum per la vellada fúnebre. Un ciri i un ram de flors al peu del llit on descansava la difunta. La finestra oberta de bat a bat, al contrari dels altres dies. Vaig aguantar tant com vaig poder per no passar davant. Finalment ho vaig fer mirant al terra, quasi corrent fins a la porta del vàter. Vaig tornar, quasi sense respirar, de por d'una bravada. A partir d'aquest moment, vaig sofrir una autèntica fòbia
d'aquest passadís. Incapaç de superar les meves pors, la fòbia de les aranyes i de les tenebres em va durar molts anys. Mare Nostrum. Margarita está linda la mar. La Margarita deja el llibre i pensa en el Carib de Rubén Darío. Coneix aquest mar per les fotografies de turisme, però el seu mar és el Mare Nostrum. Tranquil i esbojarrat, testimoni dels viatges d'Ulisses, dels amors de Cleopatra, de les conquestes de grecs i romans, del naixement de llengües i civilitzacions, imposant-se per la força, pel comerç, per la saviesa. Margarita està linda la mar. La Margarita estimava la mar, estimava endinsar-s'hi i deixar-se anar sense por. Estimava el plaer físic de les tendreses salades de la seva transparència. Margarita està linda la mar. Ja no sent que aquest poema l'arribi al cor com sempre. Margarita té 25 anys, sap que ha perdut la innocència, que l'ha guanyat el dubte i la pena. Bombardejada per imatges que no s'aturen, que no semblen tenir un final. La Margarita en té por d'entrar en aquest mar on va néixer Afrodita, amb els cabells plens d'estels, on Paris va amar Helena. Té por de trobar-se un nen flotant com un vaixell a punt d'enfonsar-se. Té por quan s'imagina éssers humans fugint del seu destí, empresonats per les cadenes d'un naufragi com si fossin penjats. Margarita està linda a la mar, abandonada a la història un cop més a la crueltat humana. Margarita no tornarà a gaudir d'aquest mar. Té por. La 25a hora. No feu esment d'aquest esdeveniment que ha passat en el campanar de Sant Marçal, que la gent diria que esteu tocat de l'art. Tanmateix, això ha canviat la manera de parlar de la gent d'ahir, que diu tot, dos cops. Quin temps fa? Plou, sí que plou. Tens fred? Fa fred. Renoi, quin fred que fa. Doncs, què ha passat al campanar en l'any 2025? Mira, si voleu saber-ne més, endavant, que mai morirem. En un racó del rellotge de Sant Marçal vivia la 25a hora, arraulida en un cantó coberta de pols com el mussol que vivia en les bigues i que feia més andromina que xot espavilat. Tocaven les hores, els repics de campana, però la 25a hora no podia existir i tenia un avorriment greu que necessitava la dona curadora. L'hora era acostumada a veure passar la colla de ratolins que anaven d'amagat pels sostres. Aleshores va cridar al cap de colla dient-li: «Cal que m'ajudis, home. Saps què? Caldria que arrosseguéssiu una dent de la petita roda del rellotge, que així aniria més lentament, i mi podria sortir d'una empenta al rellotge que tocaria la 25a hora per acabar el dia. Ostres, és que el xot li fem dentetes. No et preocupis, que tinc un acord amb ell, i si s'afegeix una hora de més, ell podrà dormir més temps. D'acord, fem-ho. És així que el capellà de Sant Marçal menja poc, una trofa bullida i un crostó de pa. No té temps. La gent diu tot, dos cops, ràpid, no té temps. El dia té 25 hores. Que ràpid que passa el temps. Agrair de nou la participació dels concursants, felicitar els premiats, us animem a repetir l'experiència l'any vinent, tot confiant que l'acte de Cloenda el puguem fer com sempre ho fèiem amb el sopar de lletres. Amb els 25 anys a la Cal, que aquest any celebrem, refermem el nostre compromís per seguir treballant per la llengua, la cultura i la llibertat del nostre país. Moltes gràcies i a reveure. Adéu-siau.